5, 4, 3, 2, 1... Benvinguts i benvingudes, això és el Rap en Rap. Avui ens trobem al Festival Acústica a Figueres. Avui estem acompanyats de dos convidats superespecials per nosaltres. Estem amb Lil Dami i Senyor, que acaben de donar el seu show aquí al mig de Figueres, a la plaça Catalunya. Com us sentiu, nois? Esteu contents del vostre espectacle? Imparable, la veritat és que tocar aquí en un festival tan totxo és un plaer i és una molt bona oportunitat. Jo estic molt content. Jo també estic feliç, sempre en un escenari, sigui gran o petit, s'ha de fotre tota la carn a la brasa i donar-ho tot. Sigui per 2 o per 2.000, sempre, always. Espero que sigueu conscients que l'any passat en aquest mateix festival estaven sonant en el mateix escenari, estaven sonant artistes com Bad Gyal i C. Tangana, que ara mateix aquest mateix any han estat sonant al Primavera Sound. Aquest any han sonat Lil Dami i Senyor. Com us ho preneu, això? Crec que estic bastant lluny d'aconseguir el que han aconseguit aquests dos cracs. Però, bueno, sí, Déu vulgui que sigui un pressentiment, com si diguéssim, i que l'any que ve jo pugui estar, potser no al Primavera Sound, però una acampada jove, per què no? Que ja està el loca, però bueno. Repetimos. Pues res, jo penso que tenim una trajectòria. El camí tant del Dami com meu són el camí del monjo. Els dos hem apostat per fer aquesta merda, aquesta moguda que és la música, i jo crec que arribarem lluny. Sí. No, és perquè qui treballa dur arriba a camins interessants i ja està, no té més. Totalment. De fet, jo, si em permets afegir, jo crec que ja hem arribat lluny. Jo crec que, potser parlo pels dos, però estem portant el rap en català, siguin diferents estils, els estem portant a la mateixa direcció i estic molt content. Relacionat amb això, una pregunta que és més personal per tu, Dami. Fa molt de temps vas treure una cançó que es deia Futur i ara n'has tret una que es diu Èxit. Creus que ho has aconseguit ja? Jo he aconseguit el que jo volia, el que jo somiava, jo ho he aconseguit fa temps, ho vaig aconseguir, jo considero fa un any, que és que la gent m'escoltés i em donés recolzament. Ara el que ve jo sempre ho dic que és com de gratis, no? Però encara no he aconseguit l'èxit, per dir-ho així, però... O sigui, a vista de molta gent potser encara no ho he fet, però jo per mi i per la meva família estan supercontents, tio. Llavors a mi això al final és el que em compta. Senyor, que has aconseguit l'èxit, creus, no? Sens dubte, però bueno, el més ambiciós i sempre que puja un turó veu una muntanya més alta i sempre ens direccionem cap al cim. Llavors el meu èxit personal és evident perquè fins quan una persona escolta un tema teu i plora o balla o connecta amb tu, per mi això és un èxit fonamental. Llavors sí, he trobat l'èxit. Evidentment hi ha molts més èxits en aquesta vida, però un dels èxits personals i de la música ja l'hem assolit. I tant. Totalment d'acord. Jo ara faig una pregunta pels dos. Quant de Damià hi ha dins de Lil Dami i després, per altra banda, quant de Sergi hi ha dins de Senyor Oca? Jo diria que en el meu cas, 100%, crec que la gent que em coneix i ha escoltat les meves cançons sap que, i després em coneix a la vida real, diu, vale, és Lil Dami, és el pseudònim que vulgui, però és Damià, no hi ha una paret, és el mateix que jo estic escoltant les cançons, és el mateix que em trobaré a la vida real, no hi ha... Jo no em monto cap pel·li, tio, jo soc com soc. És això, la pel·li és la de la nostra vida i que analitzant les nostres vivències, les nostres mogudes, doncs fem la música que som i ja està, no com altres artistes. Ara podria fotre molta baza, però jo què sé. Per mi els artistes que heu comentat abans poden ser molt bons, poden tenir molt talent, però la direcció és clara i és fer diners i fer un producte comercial completament vendible. I crec que nosaltres ens direccionem cap a un altre món, que és el de connectar, intentar viure d'això, evidentment, saps? Però també que les persones ens entenguin i connectin amb el que fem. Bueno, només per afegir que, vull dir, totalment d'acord, que òbviament també hi ha l'ingredient de fer diners. Ningú vol... Arriba un moment que t'has de plantejar si vols viure d'això i vols fer-ho a un nivell, necessites uns mínims d'ingressos, però que al final jo intento mantenir el motiu pel que vaig començar i és perquè em mola fer música i em mola transmetre a la gent. Llavors, si venen diners, joder, benvinguts siguin, tio, a tothom li molen els diners, tampoc és algo dolent, però no faig música especialment per fer diners, perquè si fes música per fer diners estaria fent una altra cosa, tio. Correcte. Estic totalment d'acord per part meva. Una pregunta
no tant com a espectacle del show, del rap ni res, sinó més personal, més musicalment, això que estàvem parlant. Quina és la vostra por a l'hora d'escriure? La por que no surti res bo. Que no surti res bo. El full en blanc. El pitjor és començar un tema. La primera línia, tio. I em fa, quan faig un temazo, que per mi és un temazo, el després, quan ja has assaborit la dolçor d'haver fet un temazo, de vegades penses, i ara què? Què serà de mi si no faig res més bo? Saps? Correcte. Dami? En el meu cas suposo que la major por és que arribi un dia en què escrigui alguna que no em representa o que el Dami del passat es pugui empenedir del que està fent el Dami actual. No sé si m'explico. Que jo escrigui d'aquí 2 anys alguna que jo ara, si ho sento, diria no és el Dami, saps? Trairia els meus inicis, suposo. Correcte. Sí, estic bastant d'acord. Bé, ara us pregunto una mica com a referents del panorama del rap en català. Sou conscients de que sou totalment referents dins la música urbana catalana? Quins són els vostres inicis, quins són els vostres primers passos i quins són sobretot els vostres punts d'inflexió dins la música que us han acabat definint com a artistes? Pots repetir la pregunta? Sí, sense problema. Exacte, o sigui, sou referents dins la música catalana, dins la música urbana catalana. Quins són els vostres moments que us han marcat en la vostra carrera, com per dir, això és un punt d'inflexió, això és un abans i un després en la meva carrera? Jo personalment crec que he tingut diversos. Avui mateix considero que és un punt d'inflexió perquè crec que a partir d'ara tot anirà millor, però jo quasi considero que cada any hi ha hagut un punt d'inflexió. Et podria dir que el 2016, quan vaig treure els primers temes, o 2015 amb la Peun, jo quan ja estava rebent comentaris de penya, per mi ja era un punt d'inflexió. L'any següent, quan feia els primers concerts, ja era d'aquí ja no puc passar, és un punt d'inflexió. L'altre any veus que els temes comencen a tenir visita, repercussió, punt d'inflexió. Avui mateix sortir a l'escenari i estar-me quasi més temps amb la penya que m'ha vingut a veure que cantant, per mi ja és un punt d'inflexió. Per mi els punts d'inflexió amb la música una mica venen donats per cada maqueta que hem tret. La primera va ser Taquicàrdies, que jo era un adolescent de merda i rapejava en castellà, etc. Però després, a partir d'aquell, vaig fer l'Entre Druides, la Neguet Lleig, Atomosfera i ara vindrà el Cant de Pagès. Per mi, cada disc ha sigut un punt que es podria traduir en etapes d'any i mig. Cada any i mig he vist una diferència que cada cop més alta, no? Potser reflexen l'evolució com a persona. Sí, jo crec que cada disc meu és com una etapa. I això es reflexa molt en com el senyor o com el Sergi ha anat creixent amb la música. I en els concerts que hem fet, també. O sigui, hi ha concerts que t'emportes a la tomba, sens dubte. Estic segur que el teu de Sant Cugat te l'emportes a la tomba. Eso ja més per mi que per otro, el de Sant Cugat també. Aquest es ve en mi també, tio. Són punts que dic, jo t'ho juro, jo vaig fer el concert de Sant Cugat, no sé, potser, o sigui, hi havia tranquil·lament com 3.000 persones, òbviament no havien vingut totes a veure'm a mi, però jo vaig acabar aquella nit i vaig arribar a casa i vaig dir, ja està, jo no puc fer, ja no puc pujar ja més. I he fet avui a l'acústica i jo m'he sentit quasi millor que a Sant Cugat i és en plan, tio, quan arribarem al top de passar-ho bé? El problema d'això és que el dia següent tens unes ressaques emocionals de l'hòstia, personalment. Bueno, de vegades costa recuperar-se, de quan, jo què sé, jo, per exemple, un concert que recordo és el 22 de juny, que vam fer un Apolo 2 a Madala i el vam rebentar. O sigui, més de 1.000 entrades vam fer i, no sé, com que el dia següent estàs en plan, vale, què ha passat? És tornar a la vida normal, no? Que estava a primera fila veient un directe i ara jo sóc la persona que està cantant a sobre l'escenari. És molt curiós, saps? Sí. Bueno, i ara aprofitant que tenim a Lil Dami i a Senyor Oca, crec que és una pregunta totalment obligada. Què n'opineu de situacions de rapers com les de Valtònic? Baltònic, com ha dit. Free Baltònic. No, Baltònic va dir el Hakim de... Ah, sí? El Young Beef. Bueno, aviam, jo personalment, des del meu punt de vista artístic, jo amb Baltònic coincideixo zero i sent francs, la seva música no m'agrada, no és el que jo consumeixo i no m'agrada. Ara bé,
el que està passant amb ell estic, o sigui, en contra totalment. Vull dir, no crec que puguis encarcelar algú per lo que ha dit en una cançó i tal, llavors Free Valtònic. Tot i que ja et dic, jo estic en un polo opuesto i tal, però tinc molta empatia perquè crec que al final som del mateix ramo, llavors Free Valtònic. Jo també estic amb el Lil Dami. El Valtònic no és una persona coneguda per al seu talent musical i tothom ho sap, això. Jo el respecto molt perquè amb 19 anyets ja el van denunciar i al cap de 4 anys estaria al trullo i el tio se'n va anar d'una illa a Bèlgica i està condemnat a estar allà 30 anys per poder tornar a Espanya. I jo com a senyor Oca el respecto moltíssim. De fet, hem fet més d'una moguda reivindicativa per donar-li diners tant al Valtònic com a l'Elgio, com a diferents persones, i estem en la moguda. Encara que no cantem Free Valtònic a cada concert, en la mesura que podem participar, que ja és fent música en català, i estem fent una lluita cap a ell. Estic d'acord. Hi ha una frase de Xavi Mata que diu Free Valtònic, sí, però no vol dir que la seva música m'identifiqui. Us sentiu identificats amb la frase? Totalment, tio, puto Xavi. Xavi Mata. Xavi Mata rebent. Shout out per Xavi Mata. Ojeras. No sé si és... Diria que és rapero flauta, però bueno, ho parlem després de l'entrevista. De fet, en aquest tema et menciona de dir, hòstia, posem Peun Gang i el senyor que al costat, tio. Sí. A més, surts del vídeo, tio, surts del vídeo. I la Bueno, al costat. Exacte, aquí està. No, Xavi Mata, clàssic, sempre fent clàssics, tio. Bueno, jo crec que... com valoreu una mica el panorama de la música catalana ara mateix, sobretot entrant en els temes de la música més urbana? Quin futur creieu que pot tenir el rap en català? Si creieu que vosaltres en podeu formar part del futur o simplement sou un present que s'acaba tard o d'hora? Una mica de valoració del que està passant i del que pot arribar a passar. Aviam, jo personalment cada dia estic més content perquè estan apareguent més grups i mola, tio, no els considero com competència, no perquè jo sigui el puto amo, sinó perquè crec que el rap game català és competència sana en la que podem estar senyor que jo en un cartell i no està pensant ell m'està traient els diners o jo li estic traient els diners, perquè això és una tonteria, però a l'escena, per exemple, nacional sí que passa. Llavors, personalment estic supercontent que cada cop estan sortint més grups i això mola perquè també hi ha, com dic, aquesta competitivitat sana que et força a ser millor que, saps, sense males. Llavors, és guai i el de present o el futur, hòstia, jo em considero present però m'agradaria considerar-me com un productor de futuro, no? Vull dir, m'agradaria pensar que hi ha corda per rato, fins que em cansi. La pregunta és, Lil Dami està preparat per donar corda per estona o no? Espero que sí. Sí. Lil Dami està produint més música que mai i jo crec que mig any més l'aguanto. No. Ara, saps quina és la putada d'ara? És que ja no puc parar. Aquesta és la putada. Imparable, no? Al final. Sí, t'ho juro, però ja estic en un moment en què... T'ho dic. Ja no puc parar de fer això, jo. Però la que us heu posat... És una condemna sana, però un cop comences hi ha alguna dins teu que no et permet parar quan et tires a la piscina. Tant el Dami com jo tenim carreres, tenim merdes i teníem un molt bon curro i en el seu moment vam dir s'acabó, volem fer música. I aquí estem. Llavors estem vivint el present a saco pensant en el nostre projecte de futur, que és la música. Sí. És una condemna, però una decisió. Sí. La decisió de tenir una condemna. Està fet express. La cadena està feta de nube rosa, saps? Que en qualsevol moment pots fer així, però estàs ahí. Correcte, sí, estic d'acord. Estic totalment d'acord. Bueno, i abans d'agrair al senyor Oca i a Lil Dami que s'hagin donat el luxe de poder entrevistar-los, sobretot tenint en compte que el Rap en Rap està començant. Una ultimíssima pregunta, aquesta sí que va plenament dedicada a tu. Al final vas liar amb la guapa de l'ESO o no? Amb quina d'elles? Tu sabràs, cabron. La resposta és sí. No. El senyor que també pot contestar, si vol. Et vas liar amb la guapa de la classe de l'ESO? Jo a l'ESO era un primo. A la batxillerat sí que em vaig liar amb una molt guapa, però a l'ESO no. Era el típic granyut de 1,50 m. Ja en som 3. I 4 no ho sé. Jo era molt baixet a l'ESO, tio. Era molt baixet.
No, ara en sèrio, parlant molt en sèrio, Sempre he estat del copón, jo. estem molt agraïts a senyor Oca i a l'Ildami, dos màxims exponents de la música en català dins la música urbana, de que ens hagin concedit aquesta entrevista. En sèrio, un plaer enorme. Esperem que ens veiem molt aviat. Senyor, que ens ha donat una mica de pistes de que ens visitarà a la Garrotxa, no sabem exactament quan, esperem que ho confirmi ell mateix. Però, en sèrio, tios, moltes gràcies i espero que us hagi agradat. Això és el Rap and Rap i ens veiem a la pròxima. Això és el Rap and Rap.